Concertació contra la crisi. El president de la Generalitat, José Montilla, ha presidit aquest matí la reunió del Consell d'Institucions de l'Acord Estratègic amb els grups parlamentaris. Govern i agents socials han presentat un document de consens que preveu 8 línies estratègiques de treball, entre les quals hi figuren millorar el finançament de les petites i mitjanes empreses, estimular el consum i transformar el sector de la construcció. Sindicats i patronal han dit que l'acord posarà les bases d'imminents mesures concretes. Entenem que ha estat una reunió molt positiva en la mesura que l'hem pogut fer, que hem pogut posar sobre la taula una anàlisi dels problemes i unes línies de treball que hem entès coincidents per part de tothom, amb els matisos possibles, per unes línies de treball que són les que hauríem de comprometre'ns a treballar a futur. Només si som capaços després d'aquesta reunió d'haver generat una mica de confiança, jo crec que ja hauríem aconseguit una part important de l'objectiu que teníem a l'hora de celebrar aquesta reunió. Tot el que sigui que tots plegats ens confabulem, per dir-ho d'alguna manera, per poder fer reformes que siguin complexes i complicades i que probablement ens costin a tots una miqueta, jo crec que és important. Govern, agents socials i representants dels grups parlamentaris han sigut capaços de sentar-se tots en una mateixa taula, cosa que no ha succeït fins avui, penso jo, a cap més comunitat autònoma i dubto molt que es pugui produir a nivell de l'estat espanyol. Hi ha hagut molta sensibilitat respecte a que, o molta coincidència respecte a que la societat ja no espera de tots nosaltres paraules, espera fets. A la declaració d'aquest acord estratègic també es planteja fomentar les noves empreses i assegurar la protecció social dels ciutadans. El conseller d'Economia i Finances, Antoni Castells, ha parlat d'una cimera sense precedents. És molt important, jo crec, que aquesta cimera hagi anat com ha anat. Jo vull fer una valoració especialment positiva i poder dir, efectivament, aquells que estàvem a la cimera, que som el govern, els partits parlamentaris, els treballadors, agrupats en els sindicats, els empresaris, som capaços de donar un missatge compartit al país. En els propers dies, els grups parlamentaris i agents socials podran aportar mesures concretes que es tractaran en una nova reunió tècnica que se celebrarà en les properes setmanes.